És inútil. No es pot veure res. No hi ha res a fer. És massa fosc. Ella tenia raó. No hauria d'haver sortit mai. Ho sento. Ho sento molt, Flynn. Eugene. Què? El meu nom verdader és Eugene Fitzgerald. Ara ja ho saps. El meu cabell és màgic i brilla quan canto. Què? El meu cabell és màgic i brilla quan canto. Brilla flor del sol, dona'm el poder. Ho hem aconseguit. Se l'il·lumina el cabell. Estem vius. Estic viva! Ha quedat de pedra. Eugene. Se l'il·lumina el cabell de veritat. Eugene. Per què se l'il·lumina el melena? Eugene. Què? Brillar no és l'únic que fa. I ara per què m'ho dius somrient?